Una recepta exòtica que s'ha adaptat als gustos de la nostra terra sense perdre allò que la fa única i... Netejar-te-la amb les cortines i la sorprenent textura de la sèmola creen un conjunt de... Un sabor espectacular que cada juliol podràs gaudir únicament a Capellades. I com a fil musical, els hitets de sempre. The Lemon Day 2014, el 5 de juliol, a Capellades. Gratis, molt gratis. El festival, no el cuscús.